El cap de setmana passat, del 13 al 15 de novembre, més de 350 catequistes de tot Catalunya i les Illes Balears, entre ells una cinquantena de l'Arquebisbat de Tarragona, han participat en les vuitenes jornades de formació a Tortosa. Avui ens acompanya, per parlar d'aquestes jornades i altres temes de catequesi, mossèn Xavier Morell. Ell és el delegat de catequesi i catecumenat de l'Arquebisbat de Tarragona. Benvingut, mossèn. Hola, bon dia. Ara, quan el presentava, abans de parlar de les jornades, deia que és el delegat diocesà de catequesi, que és un terme familiar per tots nosaltres, i catecumenat. En què consisteix? En què consisteix el catecumenat? Sí. Perquè la catequesi és un terme més familiar, que més o menys tothom sabem de què es tracta, no? Doncs el catecumenat és tot el procés que segueix una persona que vol ser cristià fins arribar a ser-ho, que inclou etapes catequètiques, però també inclou, doncs, canvi de costums i itineraris litúrgics o moments litúrgics. El catecumenat és més ampli que la mateixa catequesi. I quan parlem, per exemple, de persones adultes que no estan batejades, també ens referim al catecumenat en aquest? Sí, sobretot estem parlant de persones adultes, perquè això un infant no ho pot fer. Per tant, un infant és batejat poques setmanes després de néixer i, per tant, no pot fer aquest itinerari. O més aviat el farà després, perquè a vegades també en l'àmbit de la catequesi parlem d'un catecumenat postbaptismal, que és en realitat el que seria la catequesi després per la primera comunió i la confirmació. Parlem d'aquestes jornades que s'han celebrat del 13 al 15 de novembre a Tortosa. Han portat per lema ajudar a fer el salt cap al misteri. Quina importància ocupa la formació en el servei d'un catequista? Bé, la formació és bàsica. Potser més bàsica és el testimoni del catequista, la seva pertinença, ja començant per aquí, no? La seva pertinença a la comunitat, perquè el catequista ha d'iniciar a la fe, però en la comunitat i com a encàrrec de la comunitat. Després el testimoni, perquè el testimoni parla, evidentment, però la formació també és fonamental, perquè un catequista ha de saber com transmetre i què ha de transmetre. Ha de tenir una idea clara del mapa de la fe i també ha de tenir aquell saber fer, doncs, propi de l'educador, propi del pedagog, no? que vol conduir l'altre cap a la seva promoció humana i cristiana. Durant la jornada ja han hagut diferents cursos, una ponència central, celebracions per descomptat. En què ha consistit? Quins temes s'han tractat? Sí, aquestes jornades que van començar, ara portem la vuitena, i que van començar precisament aquí a Tarragona, els dos primers anys es van fer aquí, a la Pineda, en principi, doncs, venien a substituir aquelles famoses escoles d'estiu. L'estiu ja no era un temps que prou adient i es va passar aquestes jornades de tardor. No és que en diem de tardor, però són a la tardor. I, en principi, les primeres, i fins aquesta pràcticament, consistien en xerrades generals, a vegades grups, però sobretot unes xerrades generals. En aquesta s'ha fet un tema comú, però s'han fet uns cursos per separat durant tot el dissabte. Aquest esquema s'assembla més, o aquest format s'assembla més al que eren antigament les escoles d'estiu. I, per tant, hi ha hagut 13 cursos de diferent temàtica i aquest lema que has dit, doncs, ha volgut ser una mica el denominador comú, perquè tot el que fem, de fet, aquest lema ens serviria per sempre, no? Perquè la catequesi sempre vol ajudar a fer el salt cap al misteri. El misteri és Déu, evidentment, i, per tant, portar la persona a Jesucrist, a tenir-hi amb ell una relació i una amistat íntima. Entre aquests cursos que comentava, relacionats amb el lema, hi ha hagut un espai jove, també, no? Per aquests nois i noies fins a 25 anys. És una novetat, també, d'enguany? Sí. És una novetat, no tant la participació de joves, que de joves sempre n'hi ha hagut i sempre n'hi pot haver. Un espai específic per però ells, però un espai potser, específic no? per ells, perquè ens va semblar que, doncs, a vegades una persona jove, bueno, es troba millor amb una colla de la seva edat i del seu ambient que no pas amb gent més
massa més gran, que a vegades els catequistes doncs, tenen una certa edat, tots tenim una certa edat, sigui quina sigui. I aleshores, però un espai jove fins a 25 anys, hem dit, no vol dir ni que hagin de ser catequistes que comencin, perquè un catequista pot començar als 40 anys, per tant també hauria de fer un curs d'iniciació, ni vol dir que el jove només pugui anar amb aquest espai, no? Però sí que s'han volgut unir les dues coses més específiques, que és l'edat i aquest començament de fer catequesi. Evidentment que un noi o una noia de 20 anys no en porta 15 fent catequesi, no? Per tant, segur que està en els començaments. Però també de fer grup, i de fer grup de gent d'una mateixa edat. Inclús la manera de funcionar ha estat una mica diferent, perquè ja començant per l'allotjament, s'han allotjat en un espai que tenen allí el seminari de Tortosa, que és com per fer colònies, diríem, no? Així com els altres han estat en habitacions normals i corrents, i després han fet una vida una mica doncs, de grup, una mica de convivència, que també això era una de les pretensions, conviure al grup. Seguim parlant de formació, deixem ara les jornades a banda. Aquest any s'ha iniciat una nova etapa de la revista Catequesi, editada pel Secretariat Interdiocesà de Catequesi, com un instrument d'intercanvi d'experiències i de formació. Quins temes s'hi plantegen amb aquesta revista i com es pot aconseguir o a qui va dirigida? Bé, aquesta revista, primer dic que és tan antiga pràcticament com el mateix secretariat i ha anat passant per etapes i formats diferents. I ara, doncs, és un de tants canvis com ha tingut al llarg del temps, no? Sempre ha estat un instrument de formació, aquesta revista. No tant de notícies, perquè les notícies es produeixen a cada diòcesi i potser costen més de fer arribar, no? Però de formació sí, des del seu començament. I ara el que s'ha plantejat, doncs, és un format més al dia, més modern, i també unes pàgines que en diem doncs, monogràfiques o de dossier, que en diuen algunes revistes, o bueno, ja diem-li com vulguem, però és agafar un tema i que aquell tema ocupi unes pàgines més aviat abundants dintre d'aquesta revista, i el de més doncs, és més complementari. Per exemple, en aquesta última anava de la formació, ja sense anar més lluny, no? Una altra de la catequesi d'adults o de la pastoral que es fa amb els adults dintre de la catequesi, una altra, doncs, que sé jo, dels preadolescents, o ja ho veurem. Si no recordo malament, va començar el primer número amb el catecumenat? Sí. D'aquesta nova etapa. Sí, i ara portem tres d'aquesta nova etapa, portem els tres d'aquest any, falta un, perquè són quatre números a l'any, bé, això s'ha reduït, s'ha fet una revista amb més pàgines i amb més qualitat, però menys números cada any. Com es pot aconseguir aquesta revista? Es pot veure per internet? És una subscripció? Sí, això és una subscripció que es fa al Secretariat Interdiocesà de Catequesi de Catalunya i les Illes. Es pot aconseguir doncs, enviant la subscripció a través de la delegació de Catequesi, podem informar de quins passos s'han de donar. Per tant, no només és per catequista, sinó que pot ser interessant per qualsevol persona? Sí, pot ser interessant per qualsevol persona que estigui en la pastoral de l'Església, per entendre'ns. Perfecte. Sí, sí. Des de la delegació de catequesi de l'Arquebisbat de Tarragona, quines activitats hi ha programades per aquest curs? Doncs mira, per aquest curs el vam començar, o vam acabar l'altre, depèn de com tu miris, el mes d'agost-setembre vam fer una peregrinació de catequistes a Terra Santa, que va ser una experiència molt interessant, no només per anar a Terra Santa, que això hi podem anar moltes vegades i hi va molta gent, no? Sinó pel fet de que fos un públic o un grup homogeni i amb uns interessos, personalment cadascú té els seus, no? Però des del punt de vista del fet de que són catequistes, doncs hi havia uns interessos bastant coincidents i el grup va estar molt bé, molt ben cohesionat, i amb molt d'interès, inclús hi va haver una formació prèvia durant uns dissabtes, tres dissabtes, abans d'anar-hi. Bé, això podríem dir que va ser l'arrencada d'aquest curs. Després tindrem una jornada de formació a mig curs, sempre en fem cap allà al mes de febrer, finals de febrer, març, i
la trobada de catequistes que es fa al final de curs, concretament la tenim programada, si les coses van bé, el dia 12 de juny. I és una trobada festiva. La de formació ja l'hem fet durant el curs i aquesta és més festiva. Això a nivell diocesà. Després cada arxiprestat organitza doncs, petites formacions pels seus catequistes o trobades o inclús activitats amb els nens. Amb els nens vull dir no a nivell parroquial, sinó a nivell d'arxiprestat. Una trobada a l'any, per exemple, dels infants de primera comunió. Aquí a Tarragona doncs, és tradicional anar a la catedral. I amb alguns altres arxiprestats fer una activitat que en diuen el Pas del Marroig, que això és una cosa que va començar un i després els altres, si han anat per mimetisme, ho han anat assumint també. Molt bé, mossèn Xavier Morell, gràcies per acompanyar-nos a l'espai de l'entrevista. Recordem que és el delegat diocesà de catequesi i catecomanat de l'Arquebisbat de Tarragona. Gràcies. Doncs a disposar.